Els dinamitzadors que tenim al Puntic de la Florida venen d'un projecte que teníem formatiu, que es deia C-Plan. Era un projecte adreçat a joves del territori, que no estiguessin duent a terme una formació ni que estiguessin treballant. Aleshores, des de l'entitat se'ls oferia la possibilitat de formar-los en dinamitzadors de Puntic. Creiem que és important per dinamitzar el territori que ho faci gent del mateix territori, no? Que tingui una sensibilitat especial, que conegui la realitat i que tanmateix siguin persones referenciades pels veïns i les veïnes. És que la gent arriba aquí amb desil·lusió perquè a vegades fa 3 mesos, 4 mesos, 5 mesos que volen fer un tràmit i no arriben. I bueno, quan venen aquí nosaltres pues, procurem que surtin d'aquí amb molta felicitat. Intentem donar un servei. Aquí me ofrecen para buscar cita previa, más o menos como no sé mucho con el móvil, de moverme con eso de la cita previa, y ellos siempre me ayudan, siempre me voy contenta porque siempre me buscan una manera de ver cómo puedo coger mi cita y todo eso. Hoy vamos a aprender a cómo comprobar en Google Chrome que nuestras contraseñas no han sido vulneradas. Aquí en aquest barri hi ha gent gran, o sigui que la majoria estan jubilats i no saben molt l'ús del mòbil, i nosaltres el que procurem donar és un servei, és una formació perquè puguin utilitzar el telèfon i perquè puguin tenir en compte les eines de Google. De cara a aquest 2023 tenim des de l'entitat la creació d'un Puntic itinerant. Estem encara per definir la forma material que tindrà, però la idea és un Puntic que vagi rotant per diferents indrets de la ciutat d'Hospitalet amb una permanència d'un mes en cada ubicació.